Estem en un món canviant, on la societat cada cop és més complexa, i això fa que vagin sortint noves necessitats i nous reptes als que s'ha d'enfrontar la psicologia. La URB ofereix la formació necessària per formar aquests professionals de la psicologia que necessita la societat. La psicología actualmente está en crecimiento y, por lo tanto, tiene muchísimos ámbitos de aplicación, desde la psicología de la salud hasta la psicología de los recursos humanos. Mientras estamos aquí en la URV, vamos viendo en qué nos gustaría especializarnos. Por ejemplo, en mi caso, en el futuro me gustaría especializarme en psicología forense. La psicología es un conocimiento que está en continua evolución y avanza paralelamente con todo lo que va pasando en la sociedad. Per això és important que a nosaltres ens arribi una informació el més actualitzada possible. I en aquest sentit, crec que una de les coses més interessants de la URB és que bona part del professorat està vinculat a institucions de referència en el sector i això fa que a nosaltres aquesta informació ens arribi d'una forma molt pràctica i molt actual.